El Reus Deportiu Miró, la pretemporada, li prova. Els de Jordi García han fet ple de victòries en els tres encontres que han disputat. L'última l'han sumada davant el Voltregà per 5-2 al Palau d'Esports. Un triomf que permet als roig i negres classificar-se com a primers de grup en el pas als quarts de final de la Lliga Catalana. Julià ha estat el primer a aproximar-se a la zona de perill quan al minut 6 ha tocat ferro, una acció que ha arribat després de les múltiples aproximacions que han protagonitzat els del Baix Camp en els primers compassos de partit. Ell mateix ho ha tornat a intentar després que el col·legiat ensenyés la blava a Adrià Ballar al minut 9, però Blai Roca ha desviat la bola per sobre del travesser. Fins a tres cops, l'Olotí ha provat sort sense encert quan dos minuts després el pal ha tornat a sonar després d'un bon joc col·lectiu dels locals. El Voltregà ha plantejat un joc seriós i a Càndid se li ha girat feina. Àlex Rodríguez, però, ha obert la llauna al minut 13 amb una forta canonada. Els grocs i negres han respost empatant el marcador 3 minuts més tard gràcies a un gol d'Arnau Canal en una acció de possible penal pels visitants. El 27 del Reus ha tornat a tastar el ferro al minut 28 i Julià, cansat del poc encert del seu equip, ha fet el segon abans d'entrar al túnel de vestidors. D'aquesta manera s'ha arribat al descans. A la represa, els osonencs han sortit més endollats, però ha estat impossible frenar un Reus amb un to físic immillorable. Salvat ha posat el 3-1 a l'Electrònic al 35 mentre esperava el segon pal i al 41 Àlex s'ha desfet de tots els defenses per fer el quart. El partit s'ha sentenciat en l'últim minut gràcies a una teva meva entre Julià i Thiago Rafael que ha acabat dins la porteria i a una aturada del recentment incorporat Xavi Fernández, porter júnior roig i negre. Finalment, Pechi Armengol ha fet el 5-2 definitiu quan restaven segons per finalitzar l'encontre. Se'ns acumulen els partits, fa molta calor, però bueno, després el que hem de fer és preparar, intentar jugar aquests partits per arribar bé per la Supercopa, que és el 14, contra el Liceo, un equip que s'ha reforçat molt, que té grans jugadors, que ha fet un gran desgast econòmic i bueno, un rival dificilíssim. Amb aquesta victòria, el Reus Deportiu Miró finalitza la fase de grups de la Lliga Catalana en primera posició. Avui mateix disputaran els quarts de final davant el Noia Freixenet a partir de les 7 de la tarda. Les semifinals es jugaran divendres i la final diumenge.